Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de BookTube. Bé, com veieu, avui estem en un escenari diferent, esteu a la meva habitació, no és tan glamurosa, però bueno, aquí teniu la meva llibreria i aquí hi ha l'altra. I per què us he portat aquí? Doncs perquè el vídeo d'avui serà una mica diferent. Ja us vaig comentar en un vídeo anterior que volia explicar-vos quines lectures tenia pendents, és a dir, la meva pila de la vergonya, que podeu veure en part allà i la resta estan barrejats per aquí. Es tracta de llibres que tinc en físic i que encara no he llegit. La veritat és que no sóc cega i em donava compte de que cada cop hi ha més llibres a la pila de pendents, però preparant aquest vídeo m'he donat compte de que la pila és encara més llarga del que em pensava. I òbviament aquests no són tots els llibres que vull llegir, tinc llibres a la biblioteca, que tinc una llista de llibres que he d'agafar a la biblioteca que tinc moltes ganes de llegir, també d'e-biblio o llibres dels quals encara no tinc. Però bueno, ja sabeu que els lectors sempre tenim pendents. Segurament si m'he sentit generosa us hauré fet un tour per les meves prestatgeries, espero que sí, perquè estic gravant aquest vídeo a última hora. D'aquí un parell de dies me'n vaig de viatge amb el meu pare, en plan road trip pel nord d'Espanya. Estaré fora més d'una setmana i just quan torni passo una nit aquí a casa i a les 5 de la matinada he de ser a l'aeroport per anar-me'n a una escola d'estiu per la qual he estat becada, que tinc moltes ganes, però seran uns dies una mica bojos. Quan vosaltres veieu això, em sembla que ja hauré tornat o estaré a l'avió tornant. Però no us vull deixar sense contingut mentre jo sigui fora. Bé, ara que us he explicat la meva vida, que tant us interessa, podem començar amb la pila de pendents. Comencem per aquí, que estan custodiats pel Peque Yoda. Són els meus llibres que no sé classificar de cap manera. Com veieu, jo una mica de no ficció i llavors ja ficció. I per alguna raó està tot junt. La granota de la serenitat, que em va fer el meu millor amic. I em dona molta serenitat, i tant. Després seguim, i aquest és la meva prestatgeria de clàssics. Hi ha clàssics i també, com veieu, hi ha alguna contemporània que no he sabut on posar i ha acabat aquí. La veritat és que aquí hi ha alguns dels meus llibres preferits. Tenim Jane Eyre, tenim Cumbres borrascoses, Orgullo y Prejuicio, Emma, Rebecca, de Beljar o La campana de cristal, tenim A sangre fria... Sí, hi ha llibres que, bueno, m'han tocat bastant. Si seguim més cap avall, veieu que tinc el tele. Aquest és la prestatgeria, la lleixa dedicada al Terry Pratchett i també al Ray Bradbury. No sé per què estan els dos junts, però em donen com unes vibracions molt semblants. I per això els tinc sempre junts. Aquí teniu el prestatge més friki que tinc, que és el de cinema i el d'ocultisme, /true crime, /ovnis, ufologia, totes aquestes coses. Si veieu llibres que tinc tombats són els que tinc pendents i dels quals parlarem ara a continuació. I aquesta prestatgeria tinc, bueno, veieu una mica de tot. Harry Potter, llibres que vaig llegir quan era més jove, com els de Flanagan, El circo de los extraños, que mai van acabar i que... En fi, encara porto l'espineta dintre, Fungus, que no m'agrada gens, i aquests d'Encarcerón i Sáfico. I després aquestes són les meves altres prestatgeries. Aquí vaig tenir una mica de ciència-ficció, s'ha colat l'alienista, que de ciència-ficció doncs, potser no en té gaire, molts pendents. Si pugem, continuem amb una mica de terror, també hi ha ciència-ficció, bec, i alguna mica de fantasia per aquí, darrere del Big Daddy aquest del Bioshock, la meva col·lecció de xapes de cervesa. Si continuem pujant, aquí sí que són tots de fantasia. Tenim la orgullosa col·lecció del Brandon Sanderson i que encara ha de créixer més. I també, novament, trobem llibres dels meus preferits, com per exemple els de Six of Crows, o The Song of Achilles, o per exemple els de Brandon Sanderson, com ja he dit, o el Priorato de Naranjo. Si seguim pujant... perdoneu, però no tinc una escala, vale, ara mateix? Trobarem aquest mòbil tan maco d'uns vikings, el meu gos pobret que es va morir i que vaig fer en punt de creu, una mica de còmics, aquí, i llibres més aviat infantils, del Roald Dahl, els de la Jessica Townsend, i la meva col·lecció de llibres del Neil Gaiman, que ja veieu que, bueno, és un dels meus autors preferits i que porto col·leccionant molt de temps. Em falta l'edició de Coraline que tenia firmada per l'autor, perquè li vaig deixar un amic i es va perdre per sempre. Em fa molta ràbia, però bueno, perquè va ser el primer llibre que vaig llegir, però el vaig poder reposar, tot i que tinc una edició una mica lletjota. I finalment, a la llista de dalt de tot, tenim els còmics. Com veieu, Sandman, del que us vaig parlar l'altre dia, Saga, i bé, altres còmics que també m'han agradat molt i tal. Tinc una mica de tot, tinc una mica de cacau amb això de DC i Marvel. Bé, com veieu, bueno, no la veieu del tot perquè soc baixeta, aquesta és la pila de pendents. Gràcies a Déu puc dir que no em gasto gaires diners amb els llibres perquè sobretot són llibres comprats de segona mà, llibres que m'han regalat, o de tant en tant sí que compro algun llibre nou perquè, jolín, fa il·lusió tenir-los. Volia ordenar-los segons el que feia més temps que tenia i el més recent, però em sembla que serà impossible veient la pila, perquè hi ha... Ara conto.
17 llibres. Vale, comencem amb les adquisicions més recents. L'altre dia vaig baixar a Barcelona a fer el guiri i vaig entrar a Gigamesh, gran error, perquè de Gigamesh no surts mai amb les mans buides, i vaig sortir amb 2 llibres. Gideon la novena, que tinc moltíssimes ganes de llegir i que m'han posat un hype al cos increïble, i un altre que també tinc moltes ganes de llegir, com tots els de la pila realment. És el primer de El arxiu de les tormentes, de Brandon Sanderson, aquest senyor totxo, que gràcies a Déu és de bolsillo, i que no per això deixa de tenir 1000 i escaig pàgines. No us explicaré de què va cada llibre perquè em sembla que potser no acabaria. Però bueno, el de Brandon Sanderson és el primer de la saga de l'Arxiu de les Tormentes. Sabeu, Brandon Sanderson només m'he llegit a Mistborn i el d'Elantris i m'agraden molt, és dels meus autors preferits i tinc moltes ganes de començar amb aquesta saga perquè diuen que està superbé. De Gideon la novena diuen nigromants, lesbianes a l'espai i jo sincerament no necessito més. Aquest de Canteu, Esperits Canteu em va costar un total de 0 euros perquè a la meva facultat hi ha una taula d'intercanvi de llibres, el vaig veure allà, l'havia vist sovint en ressenyes, em feia gràcia i el vaig agafar, però encara me l'he de llegir i he de dir que fa bastants dies que el vaig agafar. Qui diu dies diu mesos. Després tenim aquest llibre de Joyce Carol Oates que em vaig comprar de segona mà per internet. És We Were the Mulvanys i em sembla que és un retrat d'una família estadounidenca rural. M'he llegit un relat de l'autora que m'agrada molt i tenia ganes de llegir-me alguna novel·la, vaig trobar aquesta superbé de preu i dic, doncs vinga va, som-hi. Després tenim Exodus, que és una ficció, potser us sona un ortodox, d'aquella noia que fugia d'una comunitat ortodoxa jueva. Me'l va regalar per l'aniversari la mare del meu xicot i li estic superagraïda, però us he de dir que el meu aniversari és a l'octubre, o sigui que calculeu fa uns quants dies que el tinc. M'hi he de posar sí o sí, el que passa és que la no ficció em costa més, però tinc moltes ganes perquè es veu que és superinteressant aquesta història. Després tenim el llibre d'hivern de la Tove Jansson, que em va fer gràcia en una reread perquè la coneixia pels Múmins, però no sabia que escrivia també per adults, i vaig veure que eren relats. Estic esperant a l'hivern per llegir-me'l, igual no té cap mena de sentit, però pel nom doncs, m'aboca a l'hivern, no? Clarament. Després tenim Mansfield Park, que vaig comprar un altre cop a la reread, vaig entrar només a mirar i bueno, el que ha passat, no? Però vaig trobar aquestes edicions que em semblen xulíssimes, Jane Austen m'encanta i vaig pensar que en algun moment o altre me'l llegiria i evidentment me'l llegiré. Després tenim aquest llibre tan interessant que és Jacques Villei. És molt curtet i és de l'editorial Reediciones Anòmales. A mi m'agrada molt aquesta editorial perquè no sé si ho sabeu, però soc una mica friki, m'agrada molt tot el tema de l'ocultisme, els ovnis, a part del true crime, que d'això sí que n'he parlat més. I tot sovint els hi compro llibres. Aquest llibre em va tocar en un sorteig perquè vaig participar en un Verkami i van sortejar-lo entre els que havien participat i vaig tenir la sort de que em toqués. És dels llibres que em tenen més intrigada dels que tinc pendents. Si podeu busqueu una mica més la història d'aquest tal Jacques Villei, però bàsicament és un home que no se sap si va existir, si no, i coses molt xungues. Després tinc de segona mà els dos llibres, el segon i el tercer, de The First Law Trilogy, perquè em vaig llegir el primer, em va agradar, no em va agradar prou com per comprar-los de primera mà, diríem. Els vaig trobar superbé de preu novament de segona mà i vaig pensar que els agafaria de cop i així puc empalmar-los l'un darrere l'altre. Són més gordos que el primer, això sí que no m'ho esperava i bueno, pues allà vamos. Aquest, com veieu, sí que és nou, és el segon del Senyor dels Anells, me'l va regalar mon pare per Sant Jordi, encara m'hi he de posar. Els llibres de Tolkien prefereixo llegir-los a poc i amb bona lletra, perquè trobo que, no sé, funcionen millor que no pas posar-t'hi d'una sentada. Aquestes edicions m'encanten, són precioses. Em vaig llegir el primer del Senyor dels Anells, em sembla que va ser l'any passat, em va agradar molt. Tot i que em va agradar més quan vaig llegir El Hobbit, però a veure què tal amb el segon llibre. Vale, aquests dos llibres me'ls va donar una professora, que em va fer molta il·lusió, perquè és superlectora, i em va dir, ets lectora? Doncs tinc aquí uns quants llibres que tinc a punt per si algú els vol agafar. Vale, això té més sentit si us explico que estic estudiant el que abans era biblioteconomia. Llavors, hi ha molta gent lectora a la meva facultat. Sé que aquest va donar Detectiu, de la Petra Delicado, que em sembla que és bastant famosa, i aquest no tinc ni idea de què va, però també tinc ganes de llegir-lo ja. Em sembla que se sortiran bastant de la meva zona de confort, sobretot aquest, però bueno, es tracta d'explorar i tal. Aquest llibre també he comprat de segona mà, és l'únic de la Gillian Flynn que em queda per llegir. M'estic esperant a veure si se m'oblida una mica la pel·li, perquè la tinc com molt present, tot i que fa anys que la vaig veure, però em sembla que potser deixaré d'esperar, perquè és que tots els llibres de la Gillian Flynn m'han encantat molt, fins i tot els relats que he llegit. Bueno, he llegit un relat, però fins i tot el relat que he llegit. Per mi és una reina i tot el que treu jo ho vull llegir. Després tenim aquest llibre que es diu The Lights of Prague, que no promet gaire, però me'l vaig comprar a Praga, vale? Perquè vaig anar a un parell de llibreries que tenien llibres en llengua anglesa i em feia il·lusió comprar un llibre que tingués lloc allà. I em va donar la paranoia de que si comprava un llibre clàssic em costaria llegir-lo en anglès quan no seria la primera vegada que he llegit en anglès un clàssic. Però bueno, no sé, em va donar per aquí. És un llibre de vampirs que té lloc a Praga, o sigui que té bona pinta, però és que he llegit ressenyes que no eren gaire positives. Però bueno, quan tingui ganes de tornar a Praga figuradament, me'l llegiré. Després tenim també de segona mà, em sembla que sembla un disc ratllat, el primer llibre de les Cròniques d'Il·luminai, em sembla que es diuen. És
És un llibre de ciència-ficció que és molt interessant perquè és així com mixed media, que li diuen. I, bueno, no sé, tenia molt bona pinta, està quasi bé nou, ja ho veieu, i quan el vaig trobar a una botiga de segona mà d'aquí d'on soc jo, doncs em va fer il·lusió, perquè no solen haver llibres de gènere, i vaig pensar que el provaria, sobretot perquè estava, digueu tots a mi, a molt bon preu. I bé, el vaig comprar i encara és hora que me'l llegeixi, però me'l llegiré. I per acabar aquesta pila de la vergonya us parlaré d'un llibre que vaig comprar també de segona mà, però que la vaig liar moltíssim, perquè vaig agafar aquest llibre pensant que era el de La semilla del diablo i que simplement el llibre tenia un altre nom, i no, resulta que és que el primer llibre es diu La semilla del diablo i aquest és el segon. Així que estic esperant a veure si trobo el primer llibre en una botiga de segona mà i així em puc llegir el primer i després el segon i ja, però em sembla que aquest és el llibre que fa més temps que tinc esperant. I bé, fins aquí el vídeo de la vergonya, amb la pila de la vergonya. Em pensava que em preocuparia més tenir aquesta superpila, perquè és veritat que hi ha molts llibres, però també és veritat que no m'hi ha gastat gaires diners, han sigut regals o llibres de segona mà, o alguns que sí que m'han fet més il·lusió i els he pagat. Però bueno, els llibres no caduquen i sabent que me'ls llegiré algun dia tampoc em sap greu. Així que el de la pila de la vergonya és una mica broma. I bé, fins aquí aquest minivídeo. Podeu dir-me si també teniu pendent algun dels llibres que jo tinc pendents o quins són els llibres que teniu pendents de fa més temps a casa vostra. I bueno, amb això m'acomiado de vosaltres i ens veiem en el següent vídeo. Moltes gràcies. Aprecieu.